A bones conegudes. Poema per al 8 de març del 2020. I de sobte les veig, enmig de tanta gent. Les veig a totes elles, cantant, avançant, fent camí sense aturar-se. Venen del sud, del nord, de fa poc, de fa segles, per donar-nos suport. I em passen pel costat, com si fossin reals. Pandora, carregant bosses, capses, regals, acompanyada d'Eva, que enclava amb set les dents a una poma vermella mentre parla amb Lilith sobre el gest de provar el gust d'un fruit prohibit. I reconec Antígona, cridant desafiant: «Farem les lleis nosaltres, dones, d'ara endavant!» I s'hi suma Lisístrata: «Menys guerres, més amor!» I la fidel Penèlope, que s'arma de valor: «Ja no vull cosir més, vull viatjar pel mar, amb les veles al vent i els estels estendard. Vull gaudir d'aventures, com Ulisses, sabeu? I superar amb astúcia perills per tot arreu, i més que tresors, vull descobrir obres d'art». I qui donà la vida només per un esguard acut també la dona de Lot, la sense nom, que s'arrenca la sal dels ulls davant tothom. «Jo no sóc de ningú», porta una altra pancarta, amb força l'enarboren als braços de la Marta, que era una granoteta per al Sebastià. Conscient d'aquell temps, uns passos més enllà, jo per tu, professor, era massa petita, presenta com Helena, una adulta, Lolita, i feliç amb l'Antoni, sense por dels carrers, contenta amb els coloms i els dies de després, la senyora Natàlia, la forta colometa. I també veig l'amiga d'aquell destre poeta que exclamava Cofoll: «La volia i l'he pres». I una que llança a l'aire: «Cony, i els nostres plaers, ens plauen i ens importen». És plaer la vida, com sempre tan jocosa i tan desvergonyida. I totes assenteixen, li contesten que sí: Adela, Nina, Nora, Beatriu, Boverí. I veig Dafne, la nimfa que van tornar en llorer, i que ha decidit venir a protestar també contra els assetjadors, que es consideren déus i que es pensen que els cossos de les noies són seus, que es venen i que es compren, i que això és normal. I recorda tortures, una que es diu Nawal, i reclama venjança, una que es diu Medea, i al voltant seu s'escampa, i al voltant seu es crea un càntic d'esperança, un ball de llibertat, que ja no podem més, que ja ens n'hem fartat, que ja n'hi ha hagut prou d'aquest model d'abús, d'aquest rol per nosaltres tan cruel, tan injust. I ho repeteix Antígona, cridant desafiant: «Inventarem més lleis justes d'ara endavant, les lleis que facin falta perquè puguem fer front a qualsevol tirà, a qualsevol creon». I l'envolten criades i dites i princeses i fades enfadades i monges compromeses. Si nosaltres parim, nosaltres decidim. Darrere d'elles veig a l'home, Pilaprim, Mulan, Esther, Orlando, Carol, la Ventafocs, la Blancaneus, les bruixes cremades en tants llocs, i esclaves i comtesses, faraones i escribes, venint del nord, del sud, rebels i combatives, a donar-nos suport, totes han acudit. L'Ària Stark, la Mela, Yerma, Fedra, Judit, i a les que encara esperen, existint un relat: «No patiu», els murmura l'alegre Xeresat. Cassandra, Clitemnestra, Cersei, Lady Macbeth i Ècuba, passejant amb Príam de bracet, formen una corrua, formen una gran baula. Totes elles desitgen prendre ja la paraula, perquè massa vegades no han tingut el món, ni la veu ni l'espai per mostrar-se com són, per dur una vida digna, per narrar certament tota la seva història, tot el seu sofriment. Les veig al meu costat, com si fossin reals, amb el cor fort, el pas ben ferm, els caps ben alts, cents centenars, milers, venint del sud, del nord, de fa poc, de fa segles. Percebo el seu suport. La meva mare em mira i s'adona que em brilla la mirada de llum i em pregunta: «Ei, filla, a qui estàs somrient? Digues, a qui saludes?» I jo què li responc? A bones conegudes.